Jordi Casas i Llevot, abans de morir amb 25 anys, mentre estava ingressat al Sanatori Antituberculós Torrebonica de Terrassa, va escriure entre el 1948 i el 1950, a banda de poesia, aquests relats curts, publicats a la revista del Sanatori. Són uns petits treballs en prosa on l'autor exalta la quotidianitat de la vida, en tots els seus aspectes més humans. Tardor, de Jordi Casas i Llevot. Surt amb la caiguda de la fulla la nostra volguda revista, com si després de l'agobiant estiu ens sentíssim perpetrats d'un dinamisme que ens manca durant tot el temps, en què per damunt de Torrebonica hi deixava anar l'astre rei l'ardor sufocant dels seus raigs. Tardor. Jo no sé per què per damunt de les altres estacions sempre he reservat un lloc preferent en la meva estimació a la mateixa. L'he vista desproveïda de les velleitats, m'atreviria a dir un xic femenines, de la dolça primavera, de la calor pesada del brillant estiu, dels rigorosos freds de l'aspre hivern. L'he vist, no com una estació grisa i trista, com molts ens complauen en motejar-la, ans al contrari. L'he vist sempre posseïda d'un deix harmoniós en el que concorden perfectament una dolça melangia i una serenor d'esperit que només he trobat en les tardes de tardor, quan el sol s'amaga en l'horitzó il·luminant amb la seva claror de tons indefinibles un terra encatifat de fulles àurees que al cruixir de sota el petge et fan sentir mil sensacions que un hom no sap. La meva pobra ploma no hi arriba. Com descriure? Allí s'hi mou un sentiment pel record viscut, que ara, en aquesta hora inoblidable del crepuscle, reviu intens i evoca amb tota sa potència aquells mils de detalls de la nostra vida que, perduts en l'empenta moltes vegades absurda de la nostra tasca diària, no hem pogut recordar per manca de temps. És trist dir-ho. I ha estat precís una tarda de tardor, perquè penséssim que en la vida la més íntima felicitat es troba en el caliu dels éssers estimats i en totes aquelles minúcies a les que en el moment d'ocórrer no els hi atorguem cap importància, però que ara, reforjades en l'enclusa del temps, se'ns apareixen com el motor vital que dona impuls a l'esperit i ens anima a viure. Que per què aquesta adoració meva a la tardor? Jo crec que l'estimo tant, perquè la veig humil i modesta, o perquè, en el fons, tots tenim encara un deix del foc romàntic que niuava en el cor dels nostres avis. Sigui com sigui, des de Torrebonica et saludo, dolça tardor. Sigues benvinguda, i que la serena majestat ompli els nostres cors d'esperança per un pervindre millor.